Hola, doncs molt bon dia. Dilluns 8 d'agost del 2022 i anem en el més destacat de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. PP i Ciutadans Alacant recorren la resolució que obligava a considerar la platja de Sant Gabriel com el que és, platja. Per què no ens expliquen les seues intencions abans d'eleccions? Seria molt interessant saber els seus plans per al sud de la ciutat. La Universitat d'Alacant ha realitzat un estudi en el que alerta de la desaparició del 40% de la massa forestal de les nostres comarques, traçant una línia a les serres del Cid i Maimó. D'aquí cap al sud podrien ser una sabana africana, si és que no ho som ja, mentre que cap al nord es podria mantindre i fins i tot augmentar la massa forestal. Per ara, els nostres embassaments es troben en bon estat gràcies a les abundants pluges d'aquesta primavera passada. L'Hospital General d'Elx reforça el seu personal per a la nit de l'Albà i el Consell inverteix 20 milions d'euros en prevenció contra la gota freda. Comencen les festes a Bigastro, a Beniardà, al Pinós, a Relleu, a Tàrbena, a la Vall d'Alcalà i a la Vall d'Ebo. Obrim el rebost mediterrani i traiem una amanida de fèsols amb vinagreta acompanyada de mas de sella rosat. I poc més per ara, perquè de tortures animals i fum de puro que utilitzen l'escut en el seu profit, passe de parlar. Segueix havent poques notícies en aquestes setmanes. Pot ser millor que faci un resum setmanal? Què penseu? Millor setmanal o diari? Ale, passeu gran dia. Adeu.